presentar la nostra emoció. La nostra emoció és l'acceptació. Quan tenim emoció, el meu cos es troba feliç, en pau i satisfet. I es mitja les coses amb la xiqueta i el xiquet. Les tres paraules que vaig a dir són integració i acollida. Integració és com si tu acceptassis a un xiquet malalt del braç, del coll, i acollida és com si tu acollis a un xiquet enferm o una xiqueta. L'acceptació es causa amb un grup d'amics. En el pati estaven jugant tres amics i un dels amics deciden deixar fora del grup a uns dels amics. Entonces aquesta xiqueta va tindre una emoció negativa. Lo que causa aquesta emoció és que, per exemple, mare puc anar al parc amb els amics després de classe. Si la meva mare m'accepten, tindré una emoció positiva, i si la meva mare no m'accepta a la meva pregunta, tindré una emoció negativa. Note que altres persones en l'acceptació tenen un grup gran d'amics. Sempre poden jugar d'un company i sempre que està sol també ha de jugar amb ell. Jo penso que pots acceptar a tot hom. L'acceptació és quan acceptem alguna cosa o quan ens animen. Els companys o les persones que no m'animen ni no m'accepten alguna cosa com el bolígraf i més coses, això no és res d'acceptació. L'acceptació també pot passar quan m'animen persones que no coneix i company no me pot acceptar coses. En primer, un company que no coneixia el va fer el meu amic i van fer acceptar moltes coses. L'acceptació pot passar en el col·legi o en el meu curs. Em pot acceptar moltes coses, com el bolígraf, la goma, la llibreta i el llibre per a col·legis. Em pot animar en molts debats, en el futbol, en el baloncesto, en el golf i en moltes coses. Gràcies per escoltar. Adéu, amic.